De la mà de Jaume I el conqueridor, el destí de la corona ara cobra valor. Anem cap al sud del mar, també volem apuntar les dates que no et perdis, nen. Des de l'any 1220 fins a 76, Jaume I va fer de l'expansió la seva tesi. Dues direccions clares sense cap dubte ni embut, cap a la Mediterrània i també cap al sud. De 1229 a 35, les illes van caure sense fer-ho amb un truc. Mallorca, Menorca, Eivissa les va conquerir la noblesa catalana, amb el rei s'ho va repartir. La conquesta de València, on hi havia bon camp, va ser del 1232 al 44, ho saps, allà es van trobar molts de Castella que anaven al sud, i un pacte es va fer per aturar l'expansió, ja ho veus, no hi va haver guerra, només una conversa. La zona d'Alacant, Múrcia ja no va ser la nostra. De 1229 a 35, les illes van caure sense fer-ho amb un truc. Mallorca, Menorca, Eivissa les va conquerir la noblesa catalana, amb el rei s'ho va repartir. La conquesta de València, on hi havia bon camp, va ser del 1232 al 44, ho saps, allà es van trobar molts de Castella que anaven al sud, i un pacte es va fer per aturar l'expansió, ja ho veus, no ho veus, no ho veus, no hi va haver guerra, només una conversa. La zona d'Alacant, Múrcia ja no va ser la nostra. De 1229 a 35, les illes van caure sense fer-ho amb un truc. Mallorca, Menorca, Eivissa les va conquerir la noblesa catalana, amb el rei s'ho va repartir. De 1229 a 35, les illes van caure sense fer-ho amb un truc. Mallorca, Menorca, Eivissa les va conquerir la noblesa catalana, amb el rei s'ho va repartir.